premi de la categoria Innovació ha sigut per a l'empresa Alpesa de Tavernes de la Valldigna. L'empresa Alpesa ha revolucionat el sector de l'embalatge amb innovadors productes de cartó. Amb poc més de 30 anys de vida, avui dia subministra entre el 25 i el 30% dels tubs de cartó del país. Compta amb 5 fàbriques en diferents punts de la península i factura 40 milions d'euros a l'any. Però aquest premi arriba molt especialment gràcies a la seva marca Upalet, dedicada a la producció de palets de cartó. Pel sorprenent que puguen semblar estos palets, resisteixen gran quantitat de pes i les condicions climatològiques de la cadena logística aconseguint que qualsevol producte arribi intacte al seu destí. A més, aconsegueix reduir els costos de transport, ja que es disminueix molt considerablement el pes de la càrrega i fins i tot les baixes laborals. Sempre da alegria i una gran sorpresa. Al final ser reconocido en cualquier labor, cualquier faceta de tu vida, es un gran honor para nosotros, desde luego que sí. A ver, la idea surge hace un montón de años, hace unos 16 años más o menos, cuando nosotros pensábamos o buscábamos un subproducto, o sea, buscábamos otra alternativa para vender más tubos de cartón. Alpesa hoy en día suministra pues, más o menos un 25 o 30% de los tubos de cartón a nivel nacional y buscamos un producto donde pudiera consumir más tubos de cartón para poder seguir creciendo con lo que es el core business del negocio, ¿no? Entonces los palets de cartón gastan muchos tubos de cartón y la idea fue buscar una alternativa a un producto que pudiera funcionar, fuera eficiente en la cadena de suministro y que al final pues, pudiera servir. Y aparte de aquí pues, empezaron a nacer todo el tema de la sostenibilidad, nos pusimos debajo del paraguas europeo, sobre todo las normativas que habían en ese momento, alrededor del 2008 y demás, y pues desde aquí hasta desde entonces hasta ahora pues hemos crecido y hemos evolucionado un montón nuestro producto. Pues mira, a ver, es un producto mucho más ligero, con lo cual las operaciones son más fáciles, tiene una agilidad en las operaciones, tiene menos bajas laborales por su disminución de peso, tiene una parte verde, muy muy verde, al ser mucho más ligero contamina menos combustible a la hora de ser transportado. Tiene infinidad de soluciones. Viene todos los palets que nosotros fabricamos, te tienes que dar cuenta que antes era una caja de pizza, ahora es un palet y mañana va a ser un producto para Radio Gandía o para quien sea una caja, ¿no? Con lo cual es de origen reciclado, reciclable o reutilizable o renovable y al final de su vida útil es biodegradable. Pues sí, mira, el otro día en una conversación con una empresa logística me comentaban lo mismo. Dice, el primer día que vi un palet vuestro me tenía los pelos de punta. Pero llevan trabajando con nuestro producto 7 o 8 años para exportaciones a nivel mundial y no están teniendo ningún tipo de problema. O sea, al final el agua y el papel hace muchos años, o sea, la humedad y el papel hace muchos años que ya son amigos, no son enemigos, porque al final las tecnologías avanzan, no tenemos ningún problema. Sí que puede haber algún problema con el agua de lluvia directa durante muchos días, porque el producto, al ser biodegradable, tiende a descomponerse, ¿no? Pero vamos, los palets de cartón o los palets de madera o los palets de metal no están preparados para quedarse en la calle. Si al final tú dejarías algo encima de un palet de madera mojado, no creo, ¿no? Pues un palet de cartón es lo mismo. Sí, sí, nosotros actualmente tenemos palets que están aguantando 1.500 kilos fuera de estantería, en estantería rack, que son ya las cadenas de suministro, los almacenes más inteligentes o robotizados, tenemos productos que son completamente eficientes para el sector farma, para el sector textil, para el sector de alimentación, para el sector de la cerámica, o sea, no estamos teniendo ningún problema. L'Alpesa va néixer fa més de 30 anys, així al poble de Tavernes de la Valldigna. Som una empresa familiar i va estar fundada per la nostra família. La precursora del negoci en aquell entonces va ser nostra mare, Pilar, van començar en el mercat del textil, que era el que teníem més a prop, no? A poc a poc l'empresa va continuar creixent en altres mercats molt característics de València, com és la indústria gràfica i els plàstics, no? O envasos per alimentació. I, a poc a poc, les coses van desenvolupant-se i finalment l'empresa arriba a el que és avui, no? És una empresa ja en 5 fàbriques repartides en València, en Còrdoba, en Barcelona i en Múrcia. Treballem en diverses línies de negoci, com són els tubs de cartó, les cantoneres de cartó i els palets de cartó, tot fet en paper reciclable i de 100% reciclat, i avui en dia ja certificat en FSC. I tots aquests productes van dirigits als mercats d'envases per alimentació, films, etiquetes per a
botelles, el vi o precintos, i el mercat de l'agricultura, en el cas de les cantoneres, i l'última aposta que hem fet és els palets de cartó, no? Palet, que és el que el meu germà vos comentarà. I bueno, avui en dia l'empresa, pues, som ja més de 200 empleats i uns algo més de 40 milions d'euros de facturació. Bueno, l'empresa sempre ha estat dins sempre diguem que és la conscienciació mediambiental sempre ha estat dins de lo que és la companyia, no? Des dels inicis ja començaven en els papers reciclats i diferenciàvem-nos un poquet de lo que n'hi havia en aquell entonces. Avui en dia el que fem és medir les emissions que fem i intentar reduir-les per millorar un poc l'entorn que ens rodeja, no? Fins on podem arribar des de la nostra activitat. En aquest cas, el que vam fer va ser fer actuacions específiques per poder reduir emissions en motors que o es tenien que substituir o s'han canviat per altres motius, molt més eficients, que consumeixen menys energia i emetixen menys emissions que els que tenim avui en la nostra maquinària. Se van fer també unes instal·lacions fotovoltaiques per a reduir el consum d'energia no renovable en part de la llum que gastem. També se va reduir el consum d'aigua potable dins de la companyia i continuem treballant en aquesta línia. No? Enguany, al final, espero que a final de mes tinguem les instal·lacions fotovoltaiques noves que ja ens donaran, pues, quasi un 30% o algo més de l'energia que consumim en tota la fàbrica, pues, serà d'origen totalment renovable. No? Així i tot, l'energia que consumim normal, diguem, està certificada i ve de fonts renovables. Vull dir, que la comprem al mercat, vull dir, sempre sabem que ve certificada d'una font renovable. Aquesta és la idea que tenim, és poder, com a el primer fabricant nacional, el que volem fer és poder ser un exemple per a empreses del sector o empreses que no tinguin res a veure amb nosaltres i poder estar ahí. Dic, sempre estem parlant d'empreses del cartó, en general, que és un mercat molt gran. Són empreses molt potents, amb molt de volum, no? I empreses més menudes, com la nostra, pimes, que estem, quasi totes les empreses que n'hi ha alrededor en València són d'este tipus, doncs jo crec que és una manera de poder dir-los a altres companyies que no és complicat, no és, tampoc és fàcil, però bueno, es pot fer en temps i en l'estratègia ben definida. Al final, tota la vida depèn de les persones. Per a nosaltres, l'equip que tenim és el més important que tenim dins de la companyia. No? Intentem cuidar a la gent dins de les nostres possibilitats. S'han fet al llarg dels anys moltes coses, però bueno, n'hi ha moltes mides de conciliació laboral que quan van començar a fer el nostre pla d'igualtat, pues, ens van donar compte de que moltes coses de les que ens demanaven, pues ja estan fetes, dic, ui, pues mira, tot això, no sé. I després, com a cosa curiosa, en el Covid, pues han fet moltes accions en el personal, tant de fàbrica com d'oficines, per evitar, com tots, els contagis i tal, però han anat un poc més allà, no? I entonces van donar també una paga extraordinària per als treballadors que no podien acollir-se a un teletreball, perquè en la fàbrica, pues, el treballador no està davant de la màquina, per molt que vulgui, allò no funciona, és necessari que les persones estiguin allí. I bueno, van decidir repartir part de lo que havien guanyat aquest any en els treballadors. Sí, bueno, van començar ja fa uns anys, i a nivell local, així en el poble, i actualment, pues, fem diverses coses. No? Treballem en diversos clubs esportius, estem presents en el futbol de Tavernes, estem presents en el Club d'Atletisme de Gandia, fent també coses en el bàsquet, en el rugby, bueno, en marxa nòrdica, multitud de coses que bueno, pues, creiem que és una manera d'ajudar a associacions que representen valors que totes les companyies o moltes companyies pues, deberien de tindre com a propis, que és l'esforç i la superació.